Doncs l'Imotor és concessionari Hyundai pel Baix Llobregat i la veritat és que l'aposta pel rugbi femení és una mica seguir una mica aquesta corrent de recolzar l'esport femení en general i sobretot, ja que estem a Sant Boi ubicats en un dels centres, doncs el rugbi és crec que el més emblemàtic del poble, no? I aquesta és bàsicament l'aposta que volem fer. Hyundai és una marca que és molt moderna, molt ecològica. Ara mateix som l'única marca que tenim totes les tecnologies híbrides. Tenim inclús un cotxe d'hidrogen, que ara mateix som l'única marca. Gairebé tots els cotxes o bé són híbrids directes o bé són híbrids suaus, que són amb bateria de 48 volts. Tenim taller també directament pel client i ara mateix som de les 5 marques més importants en tot el món. El concessionari ja ho veus que és supergran. Sempre hem estat a Sant Boi, amb la qual cosa amb el tema de la Sant Boiana ens sentim molt identificats i ens fa molta il·lusió patrocinar l'equip femení. Ja és el segon any que ho fem, abans estàvem amb el masculí i ens sembla molt bona idea llançar en el rugbi femení. Aquest és el segon any ja que Hyundai, a través del concessionari d'aquí Sant Boi, Link Motor, fa el patrocini de l'equip femení. És molt important per nosaltres, i crec que per la Sant Boiana i per l'esport en general, que una marca de renom com Hyundai patrocini i aposti per l'esport femení, en aquest cas el rugbi de Sant Boi, amb les noies. Hem de donar visualització i hem de fer que ja sigui normal que l'esport femení i l'esport masculí estiguin equiparats. I per tant, és molt important que marques com aquesta, com Hyundai, marques importants de primer nivell, que aposten per la sostenibilitat, pel creixement, per la millora tecnològica, també ho facin per donar la possibilitat que l'esport femení sigui equiparat igual a l'esport masculí. I en aquest cas agraïm molt com a esportiva Sant Boiana a Hyundai i a Link Motor aquest suport que ens donen per poder fer possible que el nostre equip femení pugui competir al més alt nivell.